Hola, sé que te parecerá extraño encontrarte a tu yo del pasado. Qué locura, ¿verdad? It's a privilege, I cut you off and check my socials. You mad I'm keeping those soon. Got your fam in the chat and your boys Es al teatro las comunidades. so unbothered, boy, it's an honor to be hated by you. Call me Machiavelli, results may vary when I come through. Amb el grup de primer d'ESO hem treballat principalment els rols i les desigualtats de gènere en 3 àmbits de la seva vida: en l'esfera domèstica, a casa, al carrer i a l'escola. El que ha sigut més enriquidor ha sigut l'intercanvi amb els grups de tercer i a quart de l'ESO, ja que hem pogut compartir experiències i trobar alternatives conjuntament. Que el públic faci veure que per ser l'home de la casa que també ha de fer coses. To the drama, prima donna in this narrative. Can't help but feel the blame. He descobert que actualment hi ha molta gent que segueix pensant que les dones han de fer les coses de la llar i els homes que facin els que els doni la gana. El rol de la dona a casa. Per què no s'han de compartir les coses a casa entre homes i dones? Es pot fer el mateix. És que hem terminat el projecte molt bé, que hem fet una obra molt xula i que ens ha agradat molt. Ran out of energy, testing my tolerance. Too grown for this, too over this. Usually I gotta do for this. 22 not a day over. A mi el que més m'ha agradat ha sigut presentar la nostra obra i que sàpiguen el que hem estat treballant. Con todo esto, adiós, mi yo del futuro. La proposta, penso que és una mica més enllà de només unas sabatas, sino posarse, como se dice en castellano, como ponerse en los pies de otra persona y pensar en cada situació d'una persona que tu potser t'estàs rient d'un noi perquè, no sé què, tiene mucha pluma, però tal vez és aquell noi o noia està passant per un moment complicat.